l'aventura del Marc avui ja s'ha acabat, em fa l'efecte. Feia poc que havien començat, Sembla que és de l'embrague. Ja deia abans que li fallava. Jo crec que el podran arrencar, el cotxe. Passa que ara surt tota aquesta fumèrria. Que l'entri a dintre del paddock i vinga, ja estarà. Anem a averiguar què és el que li ha passat. Juraria que és de l'embrague. És de l'embrague, no, això, Marc? Em fa l'efecte o no? És de l'embrague o què? Ah, un manguito d'aigua. Ah, sí, fa olor a aigua. Sí. Oh. Bueno. Doncs em sembla que per avui ja estarem. Ha durat poc la cosa, he tingut molt mala sort al mas. Un manguito que estava molt ressec i ha acabat explotant. El Marc, com sempre, donant una mica la nota. Ara subiu a la càmera. Sembla que sí, no? Deixem un rato que es calenti quan obriu tots els materials que fa.
Val, doncs resulta que estem aquí al meitat de la pista. Ens hem posat a un cantó, però el motiu és perquè ens hem carregat el palier. Mireu el fum que surt de... no sé si s'aprecia, tot el fum que surt de la banda dreta. I el palier em fa l'efecte pels trontolls que feia, ha saltat de l'enclave que va amb la caixa de canvis. Ja està acabat, i això. Molta ràpida al circuit amb la grua de l'assistència. És una altra manera de guanyar i de reconèixer de memoritzar bé el circuit. Anem primers, no hi ha ningú darrere. Anem primers. I davant. Anem primers, està bé. Amb la curva aquesta, encara buscarem. Interior, cop de gas. Xavi, avui no ha sigut el dia, tio. Bueno, m'ha aprofitat al màxim. Tot el que ha donat de vida al saxo. Ha dit... Primer ha advertit amb el manguito i després ja ha advertit directament amb el palier. I diu, fins aquí, prou. Diu, noi, és que no hi ha dret, Marc. T'has regalat. No hi ha dret, Marc. Has abusat de mi. Sí. És el que hi ha. I ja està. Encara hem pogut donar algunes voltes. Ara, pobre... La gent va dir, mira, aquí és la volta amb grua. Hem parat tot el circuit. Per culpa nostra. Estan allà al fons tots els cotxes parats.